públic són bombers, són metgesses, són mestres, són professores, són educadores, són treballadors i treballadores que ens presten els serveis públics. Per cert, sobretot treballadores, i estem fent referència a dones treballadores. El sector públic és la peça clau perquè tinguem una societat més justa o una societat permanentment en desigualtat. El sector públic pot ser el darrer dic de contenció del patriarcat o, pel contrari, pot ser, quan hi ha un desmantellament del sector públic, com s'expressa d'una manera més intensiva la doble explotació per la dona, en tant que dona i en tant que treballadora. I el sector públic hauria de ser punta de llança de les polítiques que reactiven l'economia i d'unes polítiques ecologistes, o, pel contrari, si no fem res, mantenir el que és la situació d'emergència climàtica. Dit això, quines són les expressions de la precarietat laboral al sector públic? Podríem parlar d'algunes comunes amb el sector privat, però hem de parlar de 4, essencialment. Manca d'estabilitat, manca de recursos suficients pel desenvolupament de les seves finalitats, ja siguin recursos materials o recursos humans, insuficiència en l'acció de prevenció de riscos laborals i pèrdua de drets. Si comencem per aquesta darrera, la que és pèrdua de drets, mirin, una repassada molt ràpida que ens estimem més llegir i que ens agradaria no tornar a recordar. Reducció mitjana del 5% del sou dels funcionaris i ajust de convenis i concerts sobre l'ensenyament i la sanitat. Reducció de la jornada de retribució d'un 15% pels funcionaris interins. Reducció de paga extra del 2012. Reducció de l'equivalent a una paga extraordinària en els exercicis 2013 i 2014. Suspensió temporal del Fons d'Acció Social. Suspensió temporal del sistema d'ajust als àpats. Suspensió temporal de les aportacions als plans de pensions. Suspensió temporal de l'abonament del complement de productivitat. Paralització de les ofertes d'ocupació pública. Suspensió de l'execució de les ofertes públiques aprovades no convocades. Supressió de les millores d'incapacitat temporal, modificació de la bonificació de les cotitzacions al 100% durant el primer any de reducció de la jornada per cura de